El Club Tenis Taula Olot ha presentat tots els equips i el nou patrocinador del club, que es compromet per tres properes temporades. L'empresa de Làctics Alemanya, amb filial a l'estat Amerlander, ha apostat pel Club Olotí i ajudarà econòmicament les properes tres temporades, com diem. Amb el primer equip a la primera divisió nacional, el CTT Olot enceta una temporada ambiciosa i engrescadora. A part dels tres equips de base que té el club, amb una pedrera implicada i prometedora, enguany els garrotxins tenen un repte majúscul amb el primer equip jugant a primera nacional. El segon equip jugarà a segona i el club també ha aconseguit que els veterans s'animin a competir en una lliga. Somos una cooperativa, nos interesa la base, el club hace un buen trabajo base y nosotros como empresa industrial empezamos a vender en España, entramos en el mercado y es la forma más sencilla de hacernos conocer y al mismo tiempo ayudar en lo que podamos a un club modesto. Molt il·lusionats amb aquesta temporada que encetem, no només pel patrocini econòmic, que això evidentment és molt necessari amb les entitats avui dia, cada vegada és més complicat trobar subvencions, costa trobar diners, vol dir que aquesta injecció econòmica és molt important, però sobretot el que comentàvem a la presentació, filosofies molt paral·leles, mentalitats molt familiars, empresa molt gran la de Merlander, però que la seva filosofia és del treball així amb fent petites coses que al final en fan de molt grans. I això és el que també ens ha portat una mica sempre la trajectòria del nostre club.